una família del Mas de Barberans va conservar dels diners de l'antic centre republicà del municipi amagats durant més de 80 anys. Van estar amagats baix d'un marge de pedra amb una llista de les persones també que integraven l'entitat. Ara, una dona de 84 anys ha cedit els diners a l'actual alcaldessa, a Daniela Lleixà, la primera alcaldessa republicana del Mas de Barberans. És una història que avançava el setmanari L'Ebre fa uns dies. Recient arribada a l'alcaldia, vaig prendre possessió dissabte, dia 17 de juny. En el primer dia laborable, jo estava caminant pel carrer i una senyora del poble me crida que anés a casa seva perquè tenia una cosa per a mi. Clar, jo sóc la infermera del poble, no sabia ben bé si se referia a la meva feina o què. Quan vaig arribar a casa, me va fer passar al menjador, me va traure un pot oxidat, i a l'obrir el pot, dins del pot van sortir un grapat de diners que la sorpresa va ser que eren els diners que s'havien guardat del centre republicà, eren els que hi havia quan van començar la guerra. És un tresor, el tresor que tenia el centre republicà del Mas de Barberans abans de començar la Guerra Civil i que va quedar amagat en un pot i davall d'un marge de pedra durant més de 80 anys, juntament amb una llista de les persones que integraven l'entitat. La filla de l'antic tresorer va guardar els diners i ja amb 84 anys i amb l'arribada del primer govern republicà a l'Ajuntament del Mas ha volgut cedir-los a la nova alcaldessa, la Daniela Lleixà. Ella em diu: ara jo soc molt gran, o sigui, era com una repetició de la història. Ara et toca a tu guardar-los, estos diners no són teus, però els has de guardar. Automàticament, clar, jo em vaig emocionar un munt, perquè era una transmissió no solament del símbol, dels diners d'aquelles persones que havien lluitat per un país més just i que al final no va poder ser, sinó que m'estava transmetent a mi tot aquell valor i valors que la seva família havien portat a terme durant aquests anys. A més, Daniela Lleixà és justament la besneta del llavors president del Centre Republicà, que figura a la llista i va ser l'encarregat de dirigir l'entitat l'any 1928. Igual que podem heredar una mirada, uns ulls, uns gestos d'algun familiar, jo crec que algunes ideologies potser també s'hereden, i jo sí que he rebut aquesta intensitat política que jo crec que és seua. Ell era una persona dels principis del segle passat, va viure molt intensament la política a nivell municipal, va ser alcalde i en aquell moment era el president del Centre Republicà. Eren gent que la majoria eren pagesos o pastors, eren gent del temps, però sí que és veritat que en la seva manera van tindre una gran capacitat i nivell intel·lectual, inclús van arribar a escriure articles a diaris republicans de l'època. Per exemple, tenim articles del Motín de Madrid i alguns més territorials. Ara la Daniela Lleixà, la nova alcaldessa, ha de guardar els diners, el llegat de l'antic centre republicà, que justament estava situat a la planta baixa de l'actual Ajuntament. Soc l'encarregada de custodiar-los i guardar-los. He rebut este llegat per part d'ells i segurament quan me faré molt gran hauré de buscar el relleu que pugui custodiar. És molt simbòlic, això, realment, no?